Aquí tinc plantes de mostassa que fa 6 mesos van aparèixer aquí per germinació espontània. Espontània, no del tot espontània, eren filles de plantes que havia cultivat la primavera anterior, però la qüestió és que no les he sembrat, vaig deixar-les germinar, créixer amb naturalitat, ofegar les seves plantes rivals, cosa que van fer molt bé, la qual cosa em va semblar excel·lent, perquè aquí tinc bastants problemes amb el gram. I vaig veure que les mostasses joves són unes plantes molt potents, comencen a formar una roseta que ofega tot el que té al voltant. Per tant, tot i que no tenia pensat jo fer un gran cultiu de mostassa, vaig pensar que mira, que si tens una aliada que t'ofega una planta rival, doncs ja va bé. La qüestió és, això va ser a finals d'octubre que van començar a aparèixer. Durant tot l'hivern doncs, han anat creixent, han començat a enfilar canyes cap amunt, pujar flor, a final de gener. Durant els finals de febrer i durant tot el mes de març han estat en flor i res, ara a l'abril s'han anat assecant i ara que som a mes de maig, principis de maig, doncs la planta ja està totalment seca i ara en colliré els grans. Aquests grans els faré servir en principi, la utilització principal és per fer conserves de cogombres agredolços. Jo faig servir receptes txeques amb sucre, sucre i vinagre. I necessiten granets de mostassa, a part d'altres ingredients com flor d'anet, per exemple, trossets de pebre, ceba, etc. Després també segurament en faré servir per fer mostassa pròpiament, per fer el condiment. Segurament fermentaré les llavors amb aigua i vinagre i les faria servir, suposo que per untar pa i acompanyar frankfurts, clar. I a veure com es dona.